Un negoci amb problemes o amb el propietari a punt de jubilar-se no té per què tancar. L'alternativa és el servei Reempresa, que posa en contacte empresaris que no volen o no poden continuar i emprenedors que no volen començar de zero. I ja són prop de 2.000 els casos que han acabat amb encaixada de mans. Quico Simó, company de Canal Terrassa, bona tarda. A la teva ciutat hi ha un cas singular, que és el d'un taller mecànic. Doncs sí, Pere, som aquí a Terrassa, concretament al taller Código Motor, un taller que ha canviat de propietari fa poc, gràcies a aquest servei de reempresa, un servei de la Secot i també d'autoocupació. I en aquest cas, l'antic propietari, que el tenim aquí, és el José. Què tal, José? Hola, buenas tardes. Escolta, en el teu cas, tu tenies un taller, portaves aquí 40 anys treballant i et vas trobar que cap dels teus dos fills volia continuar. Escolta, quan vas saber que havies de tancar, perquè no hi havia continuïtat, què vas pensar? Bueno, doncs tenia dues opcions, o bé fer un traspàs o bé tancar. I llavors, doncs, bueno, si ha sortit això, doncs era molt millor i es podia aprofitar unes instal·lacions que estaven preparades per treballar. Vas poder posar-te en contacte amb Reempresa i a partir d'aquí va sortir l'Omar, que ara d'aquí una estona parlarem amb ell. Com ha anat aquest traspàs? Bueno, la qüestió del papereo ha sigut una mica llarg, perquè bueno, demanaven moltes coses, però bueno, al final s'ha pogut aconseguir. I ara porta uns dies ja treballant ell, portant-lo ell. Com veus el canvi? Bueno, jo el veig molt animat i amb ganes de fer coses que jo crec que és important. Molt bé, José, doncs anem a buscar l'Omar, que el tenim per allà, veiem si el trobem. L'Omar. Omar, tenim per aquí? Aquí el tenim. Què tal, Omar, com estem? Molt bé. Escolta'm, portes ja uns dies aquí en aquest taller. Tu estaves treballant abans en una altra empresa. Com se't va ocórrer posar-te pel teu compte a crear un negoci? Sí, estaba trabajando en otra empresa de otras cosas. Esto era una ilusión y es algo muy difícil en estos días, intentar ganarte la vida con lo que te gusta, ¿no? I tu buscaves un taller concretament o et va sortir aquesta oportunitat a servei de reempresa? Buscaves concretament un negoci com aquest? Sí, buscaba un taller con venta de vehículos y que tuviera más posibilidades, ¿no? Y con una serie de garantías. Por eso ahí es donde entra la parte de Secot, Reempresa y toda la ayuda que nos han prestado. L'última cosa, faràs molts canvis? Bueno, todos los que sean necesarios para progresar y seguir adelante y poder seguir adelante con todo esto. Pues gràcies, Omar. Digues, espera, mentre anem a buscar l'Albert cap allà, digues, espera. Els clients, què tal amb el canvi? Segueixen? Els clients sí, perquè la cartera de clients són els mateixos. El José encara és aquí uns dies fent una mica de presentació al nou propietari i l'antic propietari. Sí, els clients continuen els mateixos i molt contents. I tenim ara aquí l'Albert Colomer, de Reempresa. Què tal, com estàs? Molt bé, i tant. Escolta, Albert, en dies com avui que costa tant d'obrir negocis, el servei de Reempresa, amb 2.000 reempreses fetes en aquests 8 anys, m'imagino que és una oportunitat gran, no? Bé, hem posat en marxa un mercat de compravenda de petits negocis que permet això que heu vist, que persones que arriben al final del seu itinerari i que l'empresa està anant bé i que només tenen un problema de successió, puguin trobar una manera de que algú la compri i la segueixi. És com l'economia circular. Ajudem aquestes empreses a que tinguin una segona vida. Hi ha empreses de tot tipus, de tots els sectors, de grans, petites, mitjanes, o hi ha algun tipus de sector que prima o que n'hi ha més, vaja? Reempresa està funcionant a tota Catalunya, per tant hi ha empreses de tot el territori català i de tots els sectors, la mateixa distribució que té l'economia catalana. Hi ha molt comerç, hi ha petita indústria, hi ha petits tallers com aquí, hi ha empreses de serveis a les empreses, hi ha més de 1.500 empreses encara en venda, a més d'aquestes gairebé 2.000 que ja hem vengut, amb una taxa de supervivència que és molt important, que duplica la taxa de supervivència de quan comences de zero. Molt bé, una frase molt senzilla. Quina garantia dona Reempresa? Bé, és 7 vegades més fàcil reemprendre una empresa que crear-la de nou, perquè ja tens tots aquells requeriments que tu necessites, proveïdors, clients, la instal·lació, els permisos, i a més tens el suport de la persona que, com heu vist, plega, que ajuda, dona el testimoni a la persona que comença. Molt bé, gràcies, Albert. Doncs ja ho sabeu, si teniu un negoci que no podeu continuar i voleu traspassar-lo, o bé, si voleu agafar un negoci en funcionament i sigui rendible, doncs ja ho sabeu, Reempresa. Moltes gràcies, Quico.